La comarca s'ha sumat a les mostres de condol per la mort aquest dilluns de la presidenta de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco. Municipis com Granollers han fet un minut de silenci a l'entrada de l'Ajuntament avui a les 12 del migdia. Polítics i treballadors de l'administració local han condemnat així l'assassinat de la també líder del Partit Popular a la província. Aquesta acció també s'ha fet a pobles com Caldes de Montbui i La Garriga. De moment, però, els partits polítics del Vallès Oriental no han suspès cap acte de campanya electoral.